plataforma de proteòmica es localitza al Parc Científic Barcelona i està en funcionament des de l'any 2002. Actualment està formada per 3 tècnics, 2 dels quals són doctors, un estudiant de postgrau i un becari. La proteòmica és una àrea multidisciplinària i per això la formació del personal que treballa al nostre laboratori procedeix de diferents disciplines com és la química, la biologia i també la bioquímica. Aquesta formació ens ajuda a poder solucionar diferents tipus de problema i crec que això és un dels avantatges que podem oferir als nostres usuaris. A part d'una bona dotació personal, el laboratori està molt ben equipat i disposa d'equipaments d'instrumentació d'espectrometria de masses i de nanocromatografia líquida d'última generació. A més, el laboratori disposa d'una petita àrea neta, a la qual diem àrea lliure de queratines, que és on realitzem alguns processos que demanen el control de contaminacions. La plataforma de proteòmica té 3 objectius principals. El primer d'ells és donar suport a la recerca a través de consultories i prestació de serveis a tota la comunitat científica interessada en l'àrea de proteòmica. Com a segon objectiu, tenim el desenvolupament dels nostres propis projectes i també la col·laboració amb altres grups d'investigació. I finalment, com a tercer objectiu, volem desenvolupar noves tecnologies. Podem dir que tenim un gran nombre d'usuaris que procedeixen de més de 80 grups de recerca i aquests grups són tant del món acadèmic com del sector privat. Els nostres usuaris treballen en diferents àrees, tal com són la química, la biologia, la bioquímica, la biomedicina, la bioenginyeria i també la biotecnologia. Nosaltres els proporcionem un coneixement interdisciplinari i també la nostra experiència en les diferents tècniques aplicades a la proteòmica. A més, els facilitem l'accés a una tecnologia d'última generació que molt difícilment pot ser trobada en un laboratori d'investigació. En el nostre laboratori, els usuaris poden realitzar una àmplia varietat d'experiments de proteòmica, tals com són la separació de proteïnes utilitzant l'electroforesi bidimensional, també la identificació i quantificació de proteïnes mitjançant l'espectrometria de masses i també la caracterització de modificacions posttraducionals que les proteïnes poden patir. El desenvolupament de noves tecnologies és una de les missions del nostre laboratori. Un exemple d'això és un projecte en col·laboració que tenim amb la plataforma de transcriptòmica per desenvolupar arrays de proteïna a la carta. A nivell d'investigació pròpia, el nostre grup vol destacar en l'àrea de proteòmica clínica, que és una àrea relativament nova i amb un gran camp d'aplicacions. Per això estem portant a terme alguns projectes relacionats a la biomedicina en col·laboració amb metges de diferents hospitals. Aquests projectes estan dirigits a la recerca de biomarcadors proteics en biofluids humans. Actualment el nostre laboratori disposa de tecnologia i experiència per treballar amb 2 tipus de biofluids. Un d'ells és el plasma sanguini i l'altre el líquid encefalorraquidi. Però nosaltres volem ampliar el nostre rang d'accions i molt breument començarem a treballar en projectes per la recerca de biomarcadors en orina.